els ajuntaments interpreten que els mercats de pagès, els mercats de proximitat, és un, bueno, és un risc. Ara, en aquest moment, bueno, hem aconseguit que els mercats majoritàriament s'estiguin reobrint, això és important, però recordo que han passat 2-3 setmanes bones, amb la qual hem de recuperar aquestes vendes. Hem fet una campanya, hem fet una carta dirigida a l'alcaldessa, aquí nosaltres, però això també ha sigut extensiu a altres poblacions, demanant que es reobrissin els mercats de pagès, argumentant una mica això que dic jo, no? Que són espais oberts, que acceptem les mesures de seguretat que siguin, però que ho veiem important per pel funcionament de l'economia social. Agafa un pot de cada. No, potser aquesta. Fa 5 setmanes, que és el primer cap de setmana que treballem. I els gastos són els mateixos, eh? Jo haig de pagar el lloguer, els seguros dels cotxes, els autònoms... Vull dir, hem estat un mes i una setmana sense facturar absolutament res. Jo suposo que això són lobbies. La gran majoria són famílies que treballem de la venta així itinerant. El senyor Roig del Mercadona té molt poder, el senyor del Carrefour té molt poder. Vull dir, aquestes grans superfícies tenen molt poder, que nosaltres no el tenim. Crec que és important que hi hagi una connexió entre el productor i el comprador, el consumidor final. Si nosaltres no venim a comprar, ells no podran continuar, perquè se'ls farà molt bé tota la collita. Però sí que hem fet ha sigut crear una eina perquè la pagesia es pugui trobar amb el consumidor. És una pàgina web, altruistament, no té cost per ningú, i simplement és molt senzilla. Fica en contacte el productor amb el consumidor. I a partir d'aquí, productor que està disposat a vendre el seu producte arreu de Catalunya, a on ell digui o on ell cregui, i el consumidor que està disposat a comprar aquest producte.